Vinga, que avui feim una cuina d'aquestes que m'apassiona. Cuina de tota sa vida. Tant de tota sa vida que farem la sipi en grell de la meva padrina i la seva ensalada russa. Pica-pica, li de la padrina. Avui anant de clàssic. Mireu quina sipi, quin productarro. Sipi fresca, que només l'he rentada amb aigua i sal, tal com fa ella, i la tenc aquí, guardadeta a punt. Si no la feim en sipi fresca, podem fer perfectament aquesta elaboració en sipi congelada. Això sí, compreu-la bruta i feu la feina de fer-la neta. Hi ha molta diferència. I mireu, aquí tenc patata i pastanagó, ben cuita, patata novella, sempre, i de pasta blanca. Avui han de ser ortodoxes, tal com la fa ella. I com veus, no l'he trossejada, com feim amb l'ensalada russa moltes vegades. Així, sencereta, la deixem reposar un poc, greixonera al foc, castanya i un rajolí d'oli, un rajolí. I esperam un moment que comenci a fumetjar. Veus com fumetja? El veus? S'està fumejant i és el moment de tirar-hi la sipi. Fora sal. D'aquesta manera la farem suar. L'escampam bé per tot el fons i la deixam així i no oblidam que agafi força per baix i sobretot que perdi una mica d'humitat. D'aquesta manera tindrem una sipi que se courà dins el seu suc, fluixeta, amb textura i amb moltíssim de gust. Si la bullim, perdem molta gràcia. La deixam aquí, patates i pastanagó. Com veus, tallades a bocins grossos. Ja us he dit que ho faria tal com feia la padrina. Bullides amb aigua i sal, 80% patata, 40% pastanagó. I aquí la tenim, calenteta. Però avui estem a 3 o 4 graus aquí de fora, així que aviat refredarà. Anem a fer, és imprescindible per una bona ensalada russa, la maonesa. Evidentment, si no mos hem de menjar fet i menjat, hauríem d'utilitzar o llet o ou pasteuritzat. Nosaltres serà dit i fet. 2 ous, polsim de sal, una goteta de vinagre, puntet de preva bo, raig d'oli d'oliva verge o extra. Acabam de lligar la maonesa per la nostra ensalada russa amb oli i girassol. I aquí la tenim, una maonesa de cal Déu. Per mi és la salsa de les salses. I mireu aquesta sipi. Això és el que volíem. Veus com ha suat? Com aquesta sipi mos ha perdut part del seu líquid i a la vegada ha sofregit una mica baix, veus? Com té coloret, aquesta sipi encara és forta. Si l'agafes, notes molta textura, molta resistència. Però ja hem fet el primer pas. Ara l'hem ofegada, ara anem a cuinar-la amb aquests grells meravellosos, que si vam parlàvem del producte que és aquesta sipi fresca, no ho són manco aquests grells, I amb aquests grells, amb aquesta sabata tenra, farem una pica-pica deliciosa, sobretot molt fina, molt més que en ceba normal. També ho podríem fer amb una ceba blanca i per descomptat amb una ceba marró, boba, forastera, com vulgueu. Tenim el grell i aquí la sipi. La cuina és una activitat de 5 sentits. L'hem d'escoltar. Veus com ja està evaporant l'aigua? És el moment de donar-li humitat, perquè nosaltres volem coure la sipi, però no la volem ni banyar ni eixugar. Per tant, aquest grell, això és meravellós, Això és glòria. Producte de la terra, increïble, una ceba de 2 anys, cultivada, finesa pura. I això és una recepta perquè faci feina a altres és foc. Ara ja me n'oblidarem. 2 fuetes de llorer, un poquet de moraduix, un poquet de sal, que no n'hi havien posat gens a la sipi, un poquet de preva bo, i ara ja vos he dit que era aquesta sipi en grell, la meva padrina i molta gent li de pica-pica. I si li deim pica-pica, ha de picar-picar. Així que prebacoent. A mi m'agrada molt el fresc, però també si tenim un prebacoent sec de l'estiu, perfecte. Alegria, que és el que ens falta. I alegria, la qui mos dona la sobrassada de porc negre. Aquesta, a més, és un pastor que en feim de coenteta. Per tant, afegim aquí de dins aquest puntet que li donarà la sobrassada, per mi, és immillorable. Ja, una sobrassada que ja està una mica curada. Això és escandalós. I aquí una miqueta de domàtica de ramellet de l'estiu. Li donaran un punt àcid, però no serà un endomatigat, no serà una sipi en salsa de tomàtica.
I pràcticament està la nostra pica-pica. 2 cucharadetes de tap de cortí, color i aroma, i un rajolinet de vinagre per matisar. I s'ha acabat. Li donant 2 voltes, veus la sípi que ja s'ha ferrat a baix? Uau! Això és mel, això és una passada. Ja l'han desferrada, la sípi, i ara aquest grell li donarà humitat. Però no prou. La sípi ha de ser quasi per menjar amb forqueta. Ara el que fem és tapar i li deixem fer xup-xup 10 minutets més. I mentre això cou, mataré un poquet d'aquest verd del grell per posar-li damunt i donar-li frescor. I pràcticament ho tenim, Mos queda acabar l'ensaladilla i cap a taula. Això va fent, Aquesta és la gràcia, que se vagi aferrant a baix, però que a la vegada mos tingui suquet. Si veiem que se mos aixuga molt, una goteta d'aigua. I estem que acaba de coure la sípi, nosaltres farem la nostra ensalada russa. Tenim les patatetes i el pastanagó que ja han refredat i faré com feia la padrina, els esclafaré un poc així, a lo basto. Me vaig criar menjant aquest plat i és un record que m'apassiona. El que feim és anar tirant la maonesa. D'aquesta manera, la maonesa emulsiona. I emulsionant l'ensaladilla amb aquests bocins de patata que s'han romput. I si en trobam un de més gros, anem rompent. I aquí la tenim. Anem a emplatar-la. I ara decoram una mica la nostra ensalada russa, que això sí que va molt a gust. Hi ha gent que li agrada molta maonesa per damunt, jo no n'hi he afegit més perquè com que m'agrada molt menjar-ne, si hi pos molta maonesa acaba sent molt feixugueta. El que sí m'hi agrada molt és sal bullit. Hi posarem un parell, olives, i ja acabam amb unes taparetes. I ja tenim l'ensalada russa feta. I aquí tenim la nostra pica-pica de sípi. Quin confit. Uah, m'encanta. Eixuteta, confitada, fluixa però no tot mossegada. I amb aquest mai muntanya de tota la vida, amb aquests plats clàssics, hi va molt bé un pla llevant blanc de Cellers Virrei, un prensal molt afruitat que lliga bé tant en la terra com en la mà. Ensalada russa i pica-pica de la meva padrina. I ja us he dit que avui anàvem de clàssics. Me vaig passar bona part dels dissabtes de la meva infància fent panets de variat. La majoria de gent volia ensaladilla en el fons, un sou esclafat, llavors li fes un carrerany al mig i la pica-pica sípi, mireu això, confitada, dolça pel grell, cuita però no resseca, i això és glòria. Se tapava i a córrer, cuina de tota la vida, cuina que paga molt la pena. Salut! Com més tan brutes, més boles. I la setmana que ve hi tornarem. Sempre contents perquè cuinam amb vosaltres i per vosaltres. Bon profit i salut. Oh.